¿Qué ciudad queremos? ¿Qué otras ciudades pueden haber? ¿Cómo se relacionan entre ellas? ¿Cómo se equilibran también de forma que el territorio al final sea sostenible, por así decirlo, pero que nos compete a todos? O sea, lo que podía ser pequeñas modificaciones, a lo mejor para delimitar o ajustar el sector y de tal, pasan a ser claramente planes parciales modificativos, que ya empiezan apoyados en la liberalización del suelo de la ley de Aznar del 92, y todo ello está desarrollado, se desarrolla al margen de lo que pudiera ser la estructura general del territorio, y ello sin salirnos del ámbito municipal. Subordina el interés general a la filosofía del enriquecimiento individual de determinados promotores o incluso de determinadas personas de ese municipio. El 29 de setembre de l'any passat, o sigui, fa 4 dies, l'actual regidor d'Urbanisme, Vicent Sarrià, del PSPB, va proposar que serien les línies fonamentals de la revisió del Pla General, sota 3 eixos. Primer, la defensa de l'horta, la qual cosa des d'Esquerra Unida sempre l'hem defensat i amb una coincidència total, la mobilitat sostenible i després el desenvolupament dels equipaments públics pels diferents barris, sobretot els barris de la perifèria, que són els que més necessitat té. El primer equipament que l'equip de govern farà en el barri del Cabanyal és un equipament d'una universitat privada, se li dona concessió per 75 anys. És a dir, el mateix termini de temps que se donava a la Universitat Catòlica en la recalificació del sòl de Campalat. El tema de la façana marítima. El tema de la façana marítima jo crec que és un tema escandalós. Va ser privatitzada per a la Copa de l'Amèrica i després per la Fórmula 1, va ser privatitzada per l'Ajuntament i per la Generalitat. Ara tenim una nova autoritat portuària, de fet Aureli Martínez és el president, i la dinàmica no sols no ha canviat, sinó que els anuncis de quina va ser la inversió en la façana marítima i en concret en aquesta part de la ciutat van a continuar sent les mateixes. Doncs malauradament continua ahí i continua present, i el deute no es renegocia, i com no es renegocia el deute, al final el que s'està fent és privatitzant les antigues bases de la Copa Amèrica als diversos empresaris que puguen tendir a invertir allí.